El primer any en què l'Ajuntament de Banyoles desenvolupa plenament les competències en matèria de serveis socials ha fet que prop de 3.000 persones s'hagin beneficiat d'algun recurs o servei que ha gestionat l'equip de professionals de la nova àrea. La realitat social de Banyoles denota un augment de la diversitat i la complexitat de les necessitats socials, també que hi ha un clar envelliment i sobreenvelliment de la població i una necessitat de treballar amb el col·lectiu de la infància, en especial la que prové de famílies vulnerables. En aquesta línia i per oferir un servei el més eficient possible per fer front a la realitat, l'àrea ha focalitzat la seva intervenció en promoure la millora de la qualitat de vida de la ciutadania a través de l'acompanyament a les persones i famílies, així com l'impuls del desenvolupament social del municipi. El balanç que es fa des de l'àrea d'aquest primer any és positiu, en el sentit que s'han obert noves línies de treball i pel reforç del vincle amb la ciutadania per l'increment de la presència als diferents barris de Banyoles. El nostre model, o aquest nou model de serveis socials de la ciutat de Banyoles, està centrat sobretot en l'intervenció comunitària, no?, d'una forma més transversal i sobretot centrada en el territori i en la ciutadania. Amb això el que volem dir és que les persones han d'estar al centre de les nostres intervencions, no?, i poder-los fer un acompanyament al llarg de tot el seu cicle vital. Amb això ja m'heu sentit dir més una vegada, no només treballem amb les necessitats més materials, sinó que també treballem amb la realització de les persones, amb la seva autonomia i amb la seva promoció. Com a balanç, doncs, el balanç d'aquest any ha estat positiu, s'ha treballat moltíssim perquè surti aquesta nova àrea de serveis socials que nosaltres el que volíem, no?, és treballar amb noves línies d'actuació, reforçar els vincles amb la ciutadania, ser molt més pròxims, treballar molt més en xarxa, i penso que amb aquests objectius s'han complert. Per tal d'abordar les principals necessitats que tenen els veïns i veïnes de Banyoles, l'àrea de serveis bàsics d'atenció social ha desplegat tot un seguit de mesures. Per promoure l'autonomia personal, l'acció del servei social s'ha centrat en l'acompanyament a persones en situació de dependència per fomentar la seva autonomia, amb un abordatge preventiu i un enfocament comunitari. Així, durant el 2023, 845 persones han estat beneficiàries de recursos i atencions relacionades amb la manca d'autonomia i l'atenció a la dependència, de les quals més del 75% correspon a persones majors de 65 anys i dins aquesta franja, 7 de cada 10, han estat dones. En aquest àmbit es destaca que es van tramitar 139 sol·licituds de reconeixement de la situació de dependència, 475 persones han estat beneficiàries del servei de teleassistència, 43 del servei d'àpats a domicili, 79 han rebut serveis d'ajuda a domicili i 34 persones han estat ateses pel programa de suport a l'autonomia personal. Per altra banda, 932 persones s'han beneficiat de recursos i atencions relacionades amb les situacions associades a problemàtiques econòmiques d'habitatge o laborals. Davant les necessitats relacionals en l'àmbit familiar, s'ha treballat amb 414 nuclis familiars. Les situacions complexes relacionades amb les dificultats de les famílies tenen conseqüència directa sobre les relacions familiars i les conseqüents desigualtats socials cap a la infància. Per fer front a aquestes necessitats, s'han desplegat els serveis d'intervenció socioeducativa amb un total de 160 infants i adolescents atesos. El Servei d'Orientació i Atenció a les Famílies, el SOAF, va atendre 30 famílies. El projecte Esvergí, amb un total de 85 infants atesos, o el Servei d'Informació i Atenció de les Dones, el SIAT, que l'any passat va treballar amb 132 dones. Des dels serveis socials també s'ha posat el focus en les relacions fora de l'àmbit familiar, que engloben els serveis, programes i recursos que treballen per la inclusió social, la igualtat d'oportunitats o la convivència. Així, durant el 2023 s'ha donat continuïtat a accions com el programa Barris 10, la Festa Major Inclusiva, la Taula d'Inclusió Social, entre d'altres, i s'han impulsat nous projectes com el Referent de Barri o el Banyoles Ciutat Gran, adreçat a persones majors de 70 anys i que durant l'any passat va atendre 133 persones.